Aquest Fiat Panda ha quedat totalment destruït, és el vehicle més afectat per les flames que han causat danys a uns altres 7 cotxes. També 5 ciclomotors s'han vist afectats per els 2 incendis que s'han registrat aquesta passada matinada a la zona d'Esviver i que han destruït totalment 8 contenidors. També han causat danys a 3 arbres i les flames han agafat tanta intensitat que fins i tot han arribat a afectar a la paret exterior del recinte del cementeri vell de Vila. El segon dels focs es va registrar a 50 metres d'aquí, d'aquest punt, al carrer Sa Serreria. Els 4 extintors que portaven les 2 primeres patrulles de la policia local de Vila que varen acudir en aquesta zona no varen aconseguir fer cap efecte a les flames, que no varen poder ser sufocades fins a l'arribada dels 2 vehicles de bombers. El foc ha quedat totalment controlat a les 4 d'aquesta passada matinada. La policia investiga si es tracta d'un acte de vandalisme. Me he quedado estupefacta porque la verdad es que veo que aparte de este vehículo ha debido de haber más por lo que hay aquí y ahí, y entonces no sé si esto es una cosa, pues eso, vandalismo hecho a propósito o hay algo más. En el bar ha habido alguien que ha dicho que había escuchado algunas explosiones pequeñas, pero vive al lado de los otros contenedores que dicen que habían quemado.